Què tal, com estan? Els saludem des de l'Ateneu Barcelonès, on el diari Ara ha convocat una sèrie d'experts per parlar d'una qüestió que ens amoïna com a mitjà de comunicació, perquè entenem també que amoïna el conjunt de la societat, tot i que pugui semblar inicialment només destinada a un segment minoritari dels nostres lectors. Ens referim als fons europeus de la reconstrucció després de la pandèmia, els fons Next Generation. D'aquests, quants en vindran a Catalunya? D'aquests, quants en podran gaudir les petites i mitjanes empreses? D'això és el que volem parlar avui, perquè entenem que hi ha moltes incerteses, probablement algunes coses que encara no estan decidides, d'altres que ja són més clares, i pensem que reunir persones concernides en aquesta qüestió pot ajudar-nos a entendre què és el que podem esperar d'aquesta anomenada pluja de milions. Perquè, en efecte, i cito ràpidament algunes magnituds, la Unió Europea ha d'entregar als països del continent una quantitat de diners que podem considerar inèdita per ajudar-los a combatre la crisi del coronavirus i al mateix temps per, dir-ho així, reorganitzar, reconvertir les seves economies cap a nous sectors, com el canvi climàtic o la digitalització. En el cas d'Espanya, la xifra a rebre són 140.000 milions d'euros, la majoria dels quals gairebé 73.000 en ajuts directes i 63.000, una mica més, en préstecs que s'hauran de tornar. Amb tot, els 140.000 milions no estan garantits perquè cal presentar projectes que convencin les autoritats europees. I inicialment, segons el disseny que coneixem, d'aquests 140.000 milions, la meitat seran per les autonomies i l'altra meitat pel govern central. D'aquests diners de les autonomies, què en podrem fer, com els rebrem, com es gestionaran i en què es podran gastar o invertir si és que aquesta és la qüestió. D'això és el que en parlem ara mateix amb els nostres convidats. Per començar, Joaquim Coello, que és membre del Comitè Assessor Catalunya Next Generation, que és una comissió creada de 14 experts per la Generalitat per il·lustrar, per il·luminar el camí en aquestes decisions que s'hauran de prendre. Moltes gràcies per acompanyar-nos, senyor Coello. Moltes gràcies. Ens acompanya també l'Ariadna Marín, que és consellera delegada de Coatresa. Què tal, Ariadna? La Joana Artís, que és consultora de negocis. Benvinguda. I tenim també en Kilian Garcia, director del Departament Internacional de Foment del Treball. Bon dia, senyor Garcia. Bon dia. I també en Jacint Soler, que és cap de gabinet i de relacions externes de PIMEC, de la Petita i Mitjana Empresa de Catalunya. Benvingut. Senyor Coello, jo he mirat de posar algunes magnituds per començar i apuntar algunes incerteses, però m'agradaria que ens acabés de dibuixar el quadre de magnituds. Molt bé, com vostè ha dit, són 140.000 milions, d'un total per la Comissió Europea, per la Unió Europea, de 750. S'ha d'assenyalar que Espanya i Itàlia, d'aquests 140, 70 són a fons perdut i 70 són préstecs fins a l'any 58 i amb un tipus d'interès molt baix. D'aquests 70.000 milions s'ha de dir que Espanya i Itàlia en tenen 70 i són els països que en tenen més. Els que venen a darrere són França i Alemanya, que en tenen 40, 50.000. Per tant, jo crec que Espanya ha sortit bé d'aquest repartiment. Aquests diners es reparteixen entre estats, per tant, aquests diners venen a l'estat espanyol. Què representa 140.000 milions? Com que el PIB espanyol és 1,4 bilions, això és un 10% del PIB. El Pla Marshall, que va durar 3 anys i va ser per 18 nacions, va suposar una injecció de diners del 8% del PIB dels països ajudats. Per tant, el 8%. Per tant, el que arribarà a Espanya és més que un Pla Marshall, amb 6 anys. Gastar aquests diners no és gens senzill. L'any 2021 ja estan en el pressupost de l'Estat. Hi ha 22.400 milions en el pressupost de l'Estat. Aquests diners aniran a 3 finalitats, o bàsicament 3 finalitats. La primera és la reparació dels danys de la crisi, ajudar empreses, pagar ERTOs, etc. Hi ha una segona part que anirà a crear una nova economia i aquesta jo crec que és la quantitat que ens interessa més. Dels 22.400 milions
que hi ha en el pressupost de l'any 21, 10.500 aniran a nova economia, és a dir, a crear un nou sistema econòmic, una economia més eficient. Els àmbits en els que aquests projectes s'han de situar són, en primer lloc, el medi ambient i l'ecologia, en segon lloc, la digitalització i, en tercer lloc, les qüestions més socials, la formació, la salut, etc. Els diners es repartiran des de Madrid, perquè els diners que aniran a la... Quan dic de Madrid vull dir el govern central, perquè els diners que aniran a les economies aniran de manera finalista, és a dir, es donaran a les autonomies per fer determinades coses que estaran predeterminades, no determinarà la Generalitat. Per tant, la manera d'aconseguir aquests diners és presentar bons projectes. És obvi que repartir tants diners en poc temps és molt difícil i ja s'ha fet un decret llei de desembre de l'any passat en el qual s'estableix la manera d'agilitzar el repartiment d'aquests fons, d'uns projectes que se'n diuen PERTEs, que són projectes de gran importància. Per exemple, un projecte de gran importància podria ser el cotxe elèctric, el cotxe comunicat, les bateries, etc. Bé, Catalunya jo crec que ha presentat bons projectes, però aquests projectes de moment s'han presentat al govern central, que és on s'han de presentar. I aquests projectes cobreixen 20 àrees. No els mencionaré totes perquè seria llarg i avorrit, però en mencionaré algunes que jo crec que poden ser molt importants per nosaltres. Voldria dir que els diners que van a millorar l'economia no són diners que van en funció de la població, a ajudar a qui té poc. Van, de fet, a ajudar a qui té capacitat. És a dir, la manera de repartir els diners no és una manera social de repartir els diners, d'aquells que han patit més, sinó repartir els diners on aquests diners puguin fructificar més, el qual crearà una certa tensió en les autonomies, com és obvi, perquè n'hi ha algunes que no estan d'acord amb aquesta idea. Però la idea és exactament aquesta. Quins projectes tenim a Catalunya com importants? Bé, tot està basat en les nostres fortaleses, en les fortaleses del que tenim. Per exemple, com vostès saben, Barcelona té el Barcelona Supercomputing Center, que és un dels 5 centres de supercomputació europeus. I aquí hi ha un conjunt de tècnics i de científics, al voltant de 700, que utilitzen aquest ordinador per calcular, per fer programes, per planificar. És obvi que aquí hi ha gent que sap molt de hardware i de software, sobretot de software, més de software que de hardware. Però tenim empreses que saben de hardware, sobretot startups. Europa té una carència fonamental amb el que és la fabricació de xips. Per entendre'ns, els xips són els petits components que van a dintre dels ordenadors. De xips hi ha de moltes classes, des dels que van amb un mando a distància que valen 3 euros fins als que van amb un supercomputador que poden valdre 15 a 20.000 euros. Europa té una carència absoluta en xips d'altes prestacions i, per tant, avui estem en mans dels Estats Units i de Corea i, òbviament, de Xina. Però és una mancança significativa de la Unió Europea que es va plantejar de 10 anys, però aquesta política no ha avançat. Per tant, Catalunya presentarà un projecte per fabricar xips a Europa que segurament serà l'origen d'una companyia que creixerà amb un model industrial que és el model industrial europeu per excel·lència, que és el model d'Airbus. És a dir, que si això funciona, segurament aquesta empresa creixerà i hi haurà empreses que iran dels altres llocs. I acabo. N'hi ha d'altres. La computació quàntica, els purins dels porcs són un problema terrible. El 60% de la nostra indústria alimentària està basada en el porc i no podem mantenir les granges de porcs per la contaminació que produeixen al subsol. S'ha de solucionar aquest problema. L'aigua en el litoral mediterrani, l'aprofitament de l'aigua és una necessitat absoluta. El coure, tenim empreses, la Farga, que vol passar a aprofitar la xatarra de coure. Vacunes, tenim empreses com IPRA, que fa vacunes animals i pot fer vacunes humanes. És a dir, tenim capacitats, com he dit abans,
que es poden aprofitar i potenciar amb aquests fons. I amb això acabo i sento haver-me allargat. No, però ens ha ajudat a entendre on som. La PIMEC, per raons òbvies, perquè aquest és un debat que té la intenció de saber com les petites i mitjanes empreses, que són la majoria a Catalunya, es poden beneficiar d'aquesta arribada de diners. Quina és la preocupació que té, que és el que no veu clar, i on hi veu les possibilitats que això ens sigui de profit? Bé, nosaltres com a PIMEC evidentment estem molt a favor d'aquest pla Marshall, comentava el Joaquim Cuello, tot i que estem parlant de 750.000 milions d'euros a nivell de tota Europa i per tenir una idea als Estats Units, que tenen un PIB semblant al nostre, estem parlant de 5 bilions d'euros els que s'han injectat a l'economia. Vull dir que l'impacte veurem si és el que esperem. De tota manera, des del punt de vista de PIMEC, per una banda, no ens ha semblat bé el fet que el programa dedicat a pimes dintre del Pla de Recuperació espanyol en quant a dotació és relativament reduït. Estem parlant de 4.800 milions d'euros sobre un total, com dèiem abans, de 72.000 milions d'euros, però també és cert que esperem que les pimes es puguin beneficiar de molts altres programes que estan inclosos al Pla de Recuperació, com pot ser, per exemple, tot el programa de rehabilitació de vivendes i d'edificacions, que són quasi 7.000 milions d'euros, tot el programa d'impuls del ferrocarril, que són també 6.000 milions d'euros. Llavors, d'alguna manera, esperem que les pimes, en quant a proveïdors d'aquests programes, també se'n puguin beneficiar, més enllà del programa pròpiament d'impuls a la pime, que, com dic, no és especialment generós. Si tenim en compte, si desgranem una mica aquest programa, veiem, per exemple, que la part de digitalització de pimes, que és un dels àmbits que més s'han parlat els últims mesos, té una dotació inferior a la que té la digitalització de les administracions públiques, quan les pimes tenim a nivell espanyol 3 vegades més treballadors que l'administració pública en tot el seu conjunt. Més enllà d'això, però, nosaltres creiem, evidentment, que hi ha oportunitats grans per a les petites empreses i hem de veure com es canalitzen. I això és una cosa que ens preocupa. Ens sembla molt bé que hi hagi projectes tractors, els famosos PERTE, però ens agradaria que es garantís que les pimes tindran un pes en aquestes PERTE, és a dir, que les empreses tractores, les empreses líder, comptaran amb les pimes com a proveïdores i com a col·laboradores. I després ens agradaria també que a partir suposo, del juliol o potser al setembre les convocatòries que surtin siguin realment convocatòries públiques, transparents i que al final no totes s'acabi manegant en el Consell de Ministres amb l'entorn de l'administració central. I en aquest sentit creiem també que per un principi de subsidiarietat, que és un principi europeu fonamental, els diners s'haurien de gestionar com més prop possible de l'administrat. En aquest cas creiem molt en la gestió autonòmica i també en la gestió local. Tot el tema de rehabilitació d'edificacions creiem que s'hauria de fer a nivell local. Nosaltres vam fer una proposta al Ministeri de Transició Ecològica, que és que ho portarà, de crear la figura de l'agente rehabilitador, que serien empreses locals que s'encarreguen que són nomenades o homologades pels ajuntaments i que serien les que d'alguna manera podrien executar els projectes. Veurem si això va endavant i després, com a últim tema, voldria dir també que aquest Real Decret Llei que comentava el Joaquim Cuello, 36/2020, inclou una figura que per nosaltres és molt important, que és la figura del consorci. O sigui que crec que és l'article 67, les empreses es podran agrupar, que és una figura que ja existeix en la programació de projectes europeus des de fa molts anys, les empreses es podran agrupar per presentar-se a convocatòries i això jo crec que és una de les claus també perquè les pimes tinguem un paper important, que es puguem agrupar entre nosaltres i anar a convocatòries conjuntament. Gràcies. Jacint Soler, Kilian Garcia, com ho veuen a Foment? Des de Foment, i tenim present que tenim un gran nombre de pimes també a Foment, no només representem la mitjana i la gran empresa, sinó també la petita. Coincideixo totalment amb el meu col·lega que, per començar, crec que el paper de la pime hauria de ser encara més gran dintre dels fons i del pla de recuperació que ha enviat el govern d'Espanya a la Comissió Europea. És veritat que veiem amb bons ulls tot el que és la digitalització de la pime, és veritat que tenim 3.000 milions d'euros en el Digital Toolkit, tot i que si després divideixes, al final són 3.000 milions que volen arribar a 1,5 milió de pimes autònoms, o sigui que realment són 2.000 euros per empresa autònom. És a dir, quin procés de digitalització pots dur a terme en 2.000 euros? Doncs segurament bastant reduït, bastant bàsic. Està per veure com queda, sabeu que aquest mes es va acabar la manifestació d'interès per parlar sobre el Digital Toolkit. Aquí nosaltres hem insistit molt en que les nostres empreses, sobretot les pimes, diguin la seva. És a dir, què necessiten, quines són les eines que s'han d'incloure dintre d'aquest Digital Toolkit. Coincideixo totalment, igualment que ha dit el meu company de PIMEC, que creiem que segurament la quantitat de diners que disposa l'administració pública per digitalització és molt important, ho hem de fer,
però seria molt més important que aquests diners arribin a l'economia productiva. També és cert que l'administració pública necessitarà d'empreses que desenvolupin i que implementin aquesta digitalització, o sigui que aquí hi haurà una participació important. Respecte als PERTEs, crec que és important destacar almenys la manifestació que va fer el Ministeri d'Indústria, en aquest cas, que sí que es vol, per començar, a complir unes característiques. Un PERTE ha d'estar present en més de 2 comunitats autònomes, ha de tenir un efecte tractor molt clar, cobrir tota la cadena de valor, més de 40 milions d'euros i, per suposat, i això és una cosa que sí que demanarem que es compleixi, que un 40% de les empreses han de ser pimes. Això és una cosa que per nosaltres és fonamental, hem defensat i defensarem davant de les administracions. Veig amb molt bons ulls tot el que és, com comentava, també tot el tema de la rehabilitació d'edificis, no només per un tema d'eficiència energètica, sinó dignificació de l'habitatge, que pot significar, sobretot per ciutats i barris específicament que ho necessiten amb molta urgència. Crec que aquí les pimes poden sortir-ne molt beneficiades, però també és veritat que hem de veure com queda repartit aquests diners, perquè tot i que són diners de l'Estat, és veritat que la competència cauria més en l'àmbit local, en l'àmbit autonòmic, i serien realment les administracions més properes que haurien de poder dur a terme aquest repartiment de fons en aquest sentit. Per tant, creiem que és el projecte presentat pel Govern d'Espanya, aquestes més de 2.000 pàgines de la Comissió Europea, creiem que sí que està bastant treballat perquè s'ha portat a terme una discussió prèvia amb la Comissió, que farà que no m'atreveixo a dir que la Comissió Europea no demanarà algun canvi, perquè és probable que demani algun canvi, però no sé si tant en els projectes en si com en les reformes estructurals que es demana per part de la Comissió. Però en quant a PIME, tot el que es pugui fer és poc i els diners han d'arribar a la PIME el més aviat possible. Hi ha indicacions que sembla que alguns ministeris començaran a atorgar convocatòries, licitacions en els pròxims mesos, però la veritat és que esperem que sigui abans de l'estiu. I el que sí que ens agradaria és que hi hagués una calendarització, és a dir, no demanem que sapiguem quan sortirà una convocatòria específica, però sí almenys que les pimes puguin saber, escolta, al segon trimestre de l'any 2022 hi haurà unes subvencions per eficiència energètica d'edificis, digitalització, tal, per tal que puguin començar a treballar en aquests temes i tinguin més o menys clar quan podran començar a presentar els seus projectes. Mirem d'aterrar tot això al despatx, per exemple, de la consellera delegada d'una empresa. En aquest cas és Ariadna Marín, la consellera delegada de Quatresa. Gràcies també per acompanyar-nos. Molt ràpidament, quan facturen, quants treballadors tenen i a què es dediquen? Nosaltres som una empresa que aquí a Espanya tenim uns entre 150 i 180 treballadors, depèn del moment. Com a grup a nivell internacional, que tenim una planta a Brasil, doncs estem rondant els 20-25 milions d'euros de facturació anual, però amb un creixement substancial de cara a aquest any, i l'any passat també va ser bo per nosaltres perquè estem en el sector de l'alimentació, és el nostre core business. Aleshores, quan sent tot això, la consellera delegada d'una empresa diu, mira, diners, pensa en mal de caps, no s'ho creu, no s'ho acaba de creure. A veure, jo ahir comentàvem amb alguns companys i així, és una mica la PIME normal i corrent, diríem, i que és molt global aquí, o molt majoritària, podríem dir a Espanya i sobretot a Catalunya, el que veu és un wait and see. Està tot molt obert, molt dispers, el que comentava ara el Kilian, de dir, digue'ns, sisplau, de què anirà exactament una sostenibilitat, amb què ho concretarem? Si jo em poso plaques solars, quan podré, o coses més concretes, perquè una PIME té uns recursos limitats, tant de personal com econòmics, que ha de saber on els posa, després els vol posar amb allò que sap o té una certesa més alta de que li tornarà un rendiment. Nosaltres ara mateix no hem activat res, perquè fem recobriments de teflon, és una cosa molt concreta, però jo no ho veig com dir, ui, no ens arribarà res, no tinc aquesta percepció de no ens arribarà res, sinó que wait and see, i crec que sí que ens arribarà. Ens pot arribar per diversos sectors. Primer, quan es concretin ajudes més concretes, veurem si podem entrar en alguns plans. Tot això l'Estat ho ha de començar a canalitzar i creiem que ho canalitzarà mitjançant els organismes que ja té per fer-ho, digues CEDETIS, digues ICEX, digues aquí Acció, que tot això les empreses ja estem acostumades a treballar-hi. I després, els PERTEs ens poden aportar un major grau de feina o inclús ens poden demanar que participem en alguns d'ells per temes d'innovació.
Per tant, és un wait and see una mica i esperar a veure com es va concretant tot i com es va baixant tot a tocar, que és el que després tu sabràs quin rendiment en pots treure d'això. Ara mateix no sap a quina finestreta d'anar, diguéssim. Ara mateix no, hem estat informats. Jo em sembla que en la meva vida no havia participat a tants webinars, tantes xerrades, tantes coses sobre els fons Next Generation. Això ja passa en l'últim any. Però webinars o xerrades, vull dir, altres vegades sortia alguna cosa, feies una xerrada, però aquí he anat a 5 o 6 i tens aquesta sensació de dir, esperem que s'aterri una mica més en la nostra realitat. Jo ara dedicar X diners o X gent del meu equip a treballar coses que no saps com acabaran, no tinc un projecte suficientment gros com els que comentava el Joaquim molt acertadament, que són empreses que poden moure més diners i ho poden fer, per tant, que ens arribaran. Tinc una certesa bastant clara que d'alguna manera o altra ens arribaran, o inclús si aquests PERTEs sent reals i es fan bé, només la millora de competitivitat que això pot generar al país ens pot aportar beneficis al reste de pimes i d'empreses que estem tocant al territori. La Joana Artís és consultora d'empreses. Les empreses també estan wait and see? Sí, la veritat és que el que està explicant l'Ariadna és molt semblant al que anem veient. En el nostre cas, en el meu cas, al final això ha vingut com per una altra banda. Tu ajudes empreses, tu estàs assessorant, estàs fent consultoria i apareix això del Next Generation i diu, a veure com ho encaixem. I potser una miqueta en funció del perfil hi ha alguns matisos del que explica ella. Per exemple, una empresa industrial amb la que estic col·laborant sí que és cert que és el perfil molt semblant del que ella està dient. Tenim uns projectes que a més els tenim en cartera, que els tenim definits. Ostres, puc automatitzar una línia? Puc canviar un forn que abans tenia unes emissions de gas i ara el puc fer elèctric? Però clar, això ho puc fer amb un CDT, com dèiem, o inclús algun dels nostres clients, que és una empresa gran, ha vingut a dir, mira, jo potser us puc colar el meu PERTE, com aquell qui diu, o us puc incloure en la meva cartera. Perfecte, doncs aquí estem wait and see, totalment. Sí que és cert que et condiciona els plans, com deia una miqueta l'Ariadna, perquè al final no és el mateix com enfoques l'any 2022 si tens o no tens aquesta línia automatitzada, i per tant el pla estratègic se'ns està quedant una miqueta allà a veure què fem. Però bueno, nosaltres anem fent i no passa res. Un altre exemple d'una altra empresa, que és Cuideo, que treballa al món de les cures. Aquí sí que... La veritat és que estem una mica amb allò de la finestreta. Inclús vam parlar amb el Joaquim, on haig de picar, quina porta haig de picar, perquè al final el que aquí veiem és que som una empresa nova, som una empresa tecnològica, és una empresa que tu llegeixes a l'eix, abans era l'eix 8, era el component 22 del pla del govern i diu que un dels objectius és fer aflorar l'economia submergida que hi ha en aquest sector de les cures, un altre és passar de l'assistència, diguéssim, residencial a l'assistència domiciliària. I clar, jo anava llegint això i pensava, ostres, això és el que... D'on ha nascut Cuideo, que és una plataforma on el seu core business és la tecnologia. I dius, ostres, puc ser un facilitador, puc ajudar a aquesta transformació, però dius, i aquí li vaig explicar això, en quin projecte? Home, no, en tenim molts, però tenim moltes idees, però sí que ens costa veure on hem d'anar, i en aquest cas segurament el que hem de fer és anar a picar a la porta i així estem, hem enviat un correu al secretari d'Afers Socials del Ministeri, i al final pensa que som petits i dius, bueno, a veure com ens ho fem. I un altre cas, que és nanotecnologia, biotecnologia, empresa Nanomol Technologies, que dius, hi ha un PERTE de salut. Allà ho parlava de les vacunes fa un moment el Joaquim. Nosaltres fem delivery systems, que això que està molt de moda ara amb la vacuna aquesta de BioNTech, de Pfizer-BioNTech, però nosaltres ens agrada més BioNTech, potser perquè és la part més biotecnologia i més innovadora. Al final dius, puc servir-li a algú, però al final busques parella, busques nòvio o nòvia, busques posar-te guapo, busques fer soroll, i al final buscant aquest equilibri que diu l'Ariadna entre què faig? Que m'estic gastant uns diners i un temps ara, i quan em servirà això? És a dir, és el wait and see, però una miqueta de fer una miqueta de rebombori, i una mica és amb això on estan, però sense gastar massa recursos, perquè al final són pimes, són empreses que tampoc en tenen tants. I això. Per tant, per recollir això que acabem de sentir a PIMEC, vostè creu que les petites i mitjanes empreses de Catalunya saben què han de fer, on han d'anar i amb qui han de parlar? No, definitivament que no. Nosaltres som els primers que ho reconeixem, que hi ha masses incògnites avui dia. També és cert que tot el procés dels Next Generation arrossega uns retards enormes. Pensem que el Parlament Europeu no va aprovar fins al 16 de desembre, vull dir just abans de Nadal. Al febrer van sortir els reglaments al diari oficial de la Unió Europea.
i el govern espanyol i molts altres estats membres van presentar el pla a l'últim dia, el 30 d'abril. Vull dir, Itàlia, Alemanya, molts països van presentar a l'últim dia. Ara hi ha 2 mesos de marge, com comentàveu, per comentar-ho amb la Comissió Europea, però confiem, evidentment, de ser pacients i confiem que segurament al juliol o com màxim al setembre ja tindrem les coses, espero, una mica més clares. El que passa que també el problema que tindrem és que aquests 20 i escaig mil milions d'euros que deia el Joaquim Coello, que estan pressupostats als pressupostos generals de l'Estat, s'hauran d'executar en 6 mesos i no en 12 mesos, amb la qual cosa estem amb un problema de temps bastant greu. Joaquim Coello, estem en condicions d'aclarir alguna de les incerteses que hem sentit fins ara o realment estem a l'espera de què i de qui? A veure, jo crec que sí, alguna cosa sí que podem dir. En primer lloc, el programa té un problema. Si vostès llegeixen aquest document de 200 pàgines que se'n diu España Puede, és un document reactiu. Ens diu que tindrem vivendes més ecològiques, que tindrem cotxes elèctrics, que les comunicacions seran més ràpides, que la digitalització serà millor. Però no explica com es farà. I per mi això és un gran problema, perquè jo crec que un pla el que ha d'explicar són quines són les palanques que s'han d'utilitzar per canviar. I això no hi és. Jo crec que aquesta circumstància que tenim, perquè tothom diu que no sabem com anirà, no ho sabem, però aquesta és la gran oportunitat que tenim. És a dir, jo crec que del govern que es fa demà passat, el més important que ha de fer és definir dintre d'aquests diners que Espanya rebrà, quins són els projectes que volem fer a Catalunya. Però això ho podrà decidir el govern de la Generalitat? Això, si no ho diu, si no ho expressa, no passarà res. Si ho expressa i no l'escolta, es podrà queixar. Però primer, per poder-te queixar, primer has d'actuar. Per tant, a mi em sembla que el que es va fer ara fa un temps, que van sortir aquests 20 grans projectes i altres projectes que hi poden haver, a mi em sembla que s'ha d'establir un pla de què es vol fer amb els diners que vinguin a Catalunya. I això em sembla que és extraordinàriament important. En segon lloc, els diners que venen a l'ICAN, al CEDETI, etc., aquests, el que passa és que els diners que hi havia abans, ara n'hi haurà molts més. Per tant, totes les empreses petites i mitjanes que han presentat projectes aquí, els podem continuar presentant. I per últim, es diu, no, és que això anirà a l'administració pública. Però això no és dolent. Qui fa les feines de l'administració pública? L'empresa privada. I, per tant, els diners que van al Ministeri de Sanitat, al Ministeri d'Educació, el que sigui, no són diners que desapareixen del sistema econòmic europeu, perquè hi haurà empreses que hauran de fer això, s'hauran de presentar a projectes, a concursos, etc. Bé, a veure, jo crec que aquí el que s'ha de fer és treballar. Parlar menys i treballar més. I jo crec que en aquests moments el que s'han de presentar és bons projectes. I després, naturalment, a veure, jo quan era estudiant mirava de saber el que posava el professor que m'examinava, perquè això em servia i treia més fruit del que sabia. Amb el mateix, sabent el mateix, si saps el que et preguntaran, aniràs millor. Per tant, aquí el que hem de mirar és que què és el que vol el govern central? El govern central, quan presentes un projecte important, dius, però hi ha altres empreses d'altres comunitats autònomes que treballin aquí? Doncs busquem companys, busquem empreses que tinguin interessos semblants. Per exemple, si parlem del tema dels purins, a qui interessen els purins? A Catalunya segur, però a l'Aragó també, i a València també, i a Extremadura també. Busquem connexions i presentem un pla conjunt, perquè si li presentem un pla conjunt al govern central, no només de Catalunya, que avui, per cert, no tenim gens bona premsa, avui ser català no és una sort, és un inconvenient, però si presentem diversos projectes de diverses comunitats autònomes, amb diverses empreses de diverses comunitats autònomes, pot sortir bé. Per tant, jo el que diria és aprofitem, i això no ho poden fer les petites i mitjanes empreses, sinó certs grups empresarials, certes associacions, certes empreses, aprofitem el temps que hi ha per modular el que seran aquests programes en el futur. No esperem a la finestreta. Però ara, de qui estem esperant una paraula? Del govern central? En aquests moments ja hi ha hagut diverses convocatòries de mostres d'interès, tant del Ministeri d'Indústria com del Ministeri de Transició Ecològica,
com el Ministeri, que és la vicepresidència del govern de la digitalització, i les empreses han pogut presentar projectes. De fet, el Ministeri d'Indústria té 700 mostres d'interès. Vull dir que la gent ha fet la feina. Doncs jo crec que aquí és on ens hem de concentrar. Hem de buscar, el que he dit abans, hem de presentar projectes bons, els projectes han de ser bons, i hem de presentar projectes amb allò que el que ens examinarà valora, com he posat un parell d'exemples. No sé si volen ampliar alguna cosa d'aquestes. Jo afegiria que estic completament d'acord amb el que diu el Joaquim. Jo crec que el govern ha de dir el què i com ho vol fer, perquè un dels grans problemes, que és el que ens genera més incertesa a la PIME, és que sí, et diuen millorar la sostenibilitat, ser més sostenible, ser no sé què, i dius, però com ho puc fer això? Vull dir, què haig de fer per fer això? I això és el que és. Després, nosaltres, per exemple, a nivell de pla estratègic no hem canviat. El que estem fent és el que comentava ara el Joaquim, de dir, jo el meu pla estratègic no ha canviat, si tinc que comprar una línia la compro, estic en un ple trasllat. El que no em posaré és amb grans berenjenals dels Next Generations quan sé que hi ha unes línies, vull dir, aquest any em sembla que hem presentat 3 CDTs, uns LICAs, un d'innovació tecnològica, per què? Perquè sé on vaig, sé quin grau d'èxit i quin grau de risc tinc i per tant sé quin retorn tindrà. Els meus propis assessors em deien, veurem com acaba això, perquè ni nosaltres mateixos ho sabem. Després, és possible que unes condicions que ara estic firmant, que tinc un reembols possible de fins al 10%, es converteixi en un 20%. Per què? Perquè si hi ha més pressupost a dintre de CDT per fer coses i no entren suficients projectes, el que faran és repartir diners amb els projectes que ja està. El que estem fent avui en dia a les pimes, crec, és fer el que tenim la certesa que ens ve un rendiment. Nosaltres no hem parat res, ni hem accelerat res. Després, un problema que sí que hem comentat amb alguns és que segons quins projectes que tu has de presentar no tens una certesa de si sortiran o no, que és el primer, i segon, en quin moment sortiran, que és el que comentava el Kilian. Però tu estàs posant les teves cartes obertes sobre la taula, perquè has de dir una sèrie de coses, una estratègia de creixement que puguis tenir o alguna cosa que ho has de publicitar. I això hi ha una mica de reticència. Quan no tens una certesa de saber si tindràs... És a dir, si és una cosa que tu faràs sí o sí, ho pots fer, i si cau, cau, i si no cau, no cau. Però si jo ho faré, si em surt aquests recursos, dius, hosti, si poso això, després això ho tiren enrere o no entro, jo he posat sobre la taula el que tinc previst fer de cara a la meva competència. Per tant, aquesta joint venture o aquestes unions temporals d'empreses o aquests acords amb altres empreses d'altres autonomies... No, jo sí, perquè pot ser complementari, però no si treballem el mateix. En el meu cas, clar, és que això va més per sectors. Si és un competidor exacte, no, clar. Exacte, i més que res que són competidors, en el meu cas, aquí a Espanya no és que hi hagi molta gent que faci el mateix que jo, però sí que tinc competidors internacionals, i aquí tenen petites delegacions, però tenen més força tractora a nivell de centrals americanes o el que sigui. I en un moment donat se'n podrien passar davant si és una cosa que jo condiciono aquells recursos. Per tant, nosaltres el que hem fet és seguir l'estratègia que teníem, els backups que tenim, quan hi hagi certesa veurem si els anticipem o no, i punto. Com ho veieu, això? Jo crec que realment el que estàveu comentant de les manifestacions d'interès que han sortit per part dels ministeris han estat un punt molt important. Nosaltres no només que hàgim insistit, és que sabem que gran part de les nostres empreses s'han presentat, perquè tenen projectes que, com deies tu, que potser són projectes que ja estan en cartera, i com parlàvem no estem dient que arribaran diners europeus, és què vaig a fer per poder gastar-los, sinó és jo vull fer alguna cosa i resulta que ara tinc aquesta possibilitat de trobar un finançament extra que m'ajudi a portar a terme el meu projecte. I en aquest sentit, no només és ajudar l'administració amb aquestes MDIs, sinó també intentar enfocar com sortiran les convocatòries futures. Amb la qual cosa coincideixo totalment amb els meus companys que és importantíssim estudiar què és el que veu el govern d'Espanya, perquè al final serà qui tindrà els diners, serà l'últim responsable dels fons europeus, i buscar sinergies, tot i que també comprenc les reticències que puguin tenir les empreses de compartir certs coneixements i certs projectes de cara que no puguin copiar-te'ls a altres empreses, no només de l'Estat, sinó de la resta de la Unió Europea, perquè, com estàvem dient, potser hi ha projectes que competim a nivell europeu, per exemple el xip, que hi haurà d'haver sinergies claríssimes amb altres estats. Però crec que les pimes, en aquest cas catalanes, s'estan preparant.
Jo crec que sí. És veritat que estem en un moment d'espera d'incertesa. Són moltes més les preguntes que tenim que les respostes, és veritat. Tenim no només 2 mesos per davant, que és el temps que té la Comissió Europea, sinó que després no oblidem que és el Consell Europeu qui ha de donar el recolzament final als plans de recuperació dels estats membres i que la Comissió Europea encara no ha començat a endeutar-se per poder demanar aquests 750.000 milions d'euros, perquè encara falten estats per ratificar els recursos propis de la Comissió. És a dir, tenim encara un temps per davant que tindrem moltes preguntes, però jo crec que és moment de començar a preparar-nos perquè sabem que les convocatòries no seran res extraordinari, sinó convocatòries que surten normalment a del bo, i el que sí que demanem és això, saber més o menys un calendari, que hi hagi una centralització de la informació, és a dir, que l'empresa no es torni boja per trobar quina subvenció, quina licitació ha sortit en determinat ministeri, determinada conselleria, que hi hagi una finestreta única, si volem dir-ho, i el que no tenim gaire clar és si tu, per exemple, la teva empresa té un projecte que inclou digitalització, però també inclou un concepte de transició ecològica, doncs que al final aquest projecte es pugui presentar en un únic punt o si s'haurà de dividir en diversos subprojectes per anar a diversos ministeris. És a dir, que al final és una problemàtica creada que perjudica l'empresa. I per últim, que sí que ja acabo, que no vull treure més temps, que sé que vols comentar també, és que en el sentit que al final les empreses el que necessiten són certeses, és veritat, i necessiten saber, per exemple, quin grau de cofinançament poden optar. Serà diferent per una PIME que per una mitjana gran empresa? Segurament sí, però jo com a PIME tinc un projecte que em val de digitalització 50.000 euros, em servirà el Digital Toolkit o hauré d'anar per una altra banda? Són preguntes, crec que de moment tenim molt poques, sí que tenim algunes convocatòries que han sortit, sobretot en formació professional, que són 80 milions d'euros, més de 70.000 milions d'euros que hem de rebre, i tinguem present que l'any 21, 22 i 23 per fer aquesta despesa. I tenim present que l'administració espanyola, catalana, local, totes les que vulgueu, tenen un grau d'execució del marc financer plurianual de la Unió Europea molt baix, que no arriba al 40%, doncs és un aspecte important a tenir present. Joana. Sí, parlant d'això que deia el Joaquim fa una estona, de buscar aquestes sinèrgies i buscar altres, nosaltres en un d'aquests projectes dèiem anem a buscar el clúster de les empreses o anem a parlar amb associacions empresarials del sector i te n'adones que cada un té un trosset d'informació concreta, però tot va parar a aquest wait and see i els TDTs. I per una altra banda dius, quan rellevant soc jo amb els meus projectes que potser no són d'aquest interès de transformació. Ara, mentre us parlàvem això, jo feia la reflexió i deia aquesta necessitat d'aglutinar i de veure qui està fent coses semblants a allò que tu fas no podria ser un paper de l'administració també catalana, aquí, no sé, ho pensava ara, perquè jo també en alguna d'aquestes investigacions vaig anar a parar a la Generalitat i en el departament específic i jo parlava i em deien no, presenta una manifestació d'interès i jo pensava, sí, jo puc treballar en una manifestació d'interès perquè tenim els projectes definits, però qui està presentant què? Jo volia saber perquè pensava potser n'hi ha 4 o n'hi ha 5 que estan com jo, que tenen els mateixos interessos i aleshores ajuda'm i digue'm parla amb aquest, parla amb l'altre, no sigui. Jo pensava, si tu tens una pila de manifestacions d'interès, xiva-me-les, no sé, vull dir que no sé si m'explico, però clar, després entra això que tu deies, però més que res per buscar potser aquest aglutinador, aquesta sinergia, si l'administració aquí no pot repartir els diners, potser pot fer aquest paper, no sé. I això, Joaquim Boello, sabem si la Generalitat ho fa, ho farà, algú li ha dit que ho faci, ja li heu dit i no us fa cas, o estem esperant el govern? Nosaltres, quan van nomenar aquest comitè Connext, van començar a fer això. El que vam intentar no era tant jutjar projectes, avaluar projectes, sinó intentar que les empreses unes parlissin amb altres. I això ho vam fer-ho. I en el grup que hi érem ens van repartir els diferents sectors en funció de les especialitats que hi havia i això ho vam fer-ho. I el resultat va ser aquest document del mes de febrer, em sembla que va ser, en el qual sortien aquests 20 projectes i les àrees, etc. Després, tot això, amb les eleccions s'ha aturat, però jo crec que això s'ha de reprendre. I a mi em sembla que l'administració catalana, de lo més important que té ara a fer, és això. És de lo més important que té. És dir,
Ara no entro en temes polítics, però a nosaltres el que ens importa, a la societat el que li importa no és el que passarà d'aquí 15 anys, el que li importa és el que passarà d'aquí 3 anys. I el que passarà d'aquí 3 anys és el Next Generation. Per tant, jo crec que això s'ha d'organitzar. I ajudar les empreses a que parlin unes amb altres, a veure on hi ha interessos, a veure on hi ha complementarietats, etc. també. Em permets que digui dues coses? Per favor. A veure, la primera, la competència. Si us espanta la competència, esteu morts. Jo vaig una vegada visitar una empresa a Holanda, que és Philips, que és de les empreses electròniques que ha fet més coses, per exemple la casset és un invent de Philips, no em perdo amb això, i nosaltres hi vam anar per una qüestió d'electrònica militar, etc. Bé, jo estava en un programa de la NATO, i vam estar 2 dies a l'empresa i ens van explicar de tot. I naturalment el grup que anàvem, que era dels 7 països que participaven en aquell programa, hi havia canadencs, americans, francesos, alemanys, d'empreses competidores. I quan vam acabar aquells 2 dies de visita, jo li vaig preguntar al conseller delegat, escolti'm, i com és que vostès ens expliquen tots aquests detalls? Perquè això els està explicant a la competència i diu, quan ells arribin aquí, nosaltres ja serem 2 anys endavant. Per tant, no tingueu por de la competència, cap por. I per últim, deixeu-me dir una cosa que jo crec que és important. Quan es parla d'un projecte, estructureu la informació. Hi ha 5 coses fonamentals per a un projecte. Això que dic no és una cosa ben estàndard. Primer, què voleu fer? Què aportarà aquest projecte? Quins avantatges us donarà aquest projecte? Si és un nou producte, un nou servei? Segona qüestió, quin és el business plan? Quants diners hi heu de posar? Què en traureu? Per què necessiteu un ajut públic? Quan trigareu a fer això? Quin cash flow necessiteu? Quina quantitat de circulant necessiteu? Tercer, qui ho farà? Fareu sols, fareu acompanyats, us ajudaran amb un centre de recerca, amb un grup d'empreses. Tercer, o quart, molt important, com ho vendré? Si faig un nou producte, com el venc? Deixeu-me que us expliqui una anècdota molt curta. Els ponys, quan són petits, s'ataquen uns als altres. Per tant, el nivell de mortalitat que hi ha a les granges de ponys és altes. Hi va haver un senyor que va inventar una cosa perquè els polls no s'ataquessin els uns als altres i els hi posava una espècie de... Bueno, això és un cas de l'IES, els hi posava una espècie d'ulleres en els polls perquè no s'ataquessin, perquè quan els hi posaves aquelles ulleres, que eren uns vidres de colors, els polls s'atacaven menys. Clar, el tio va anar a vendre això en els grangers i no li va comprar ningú. No li va comprar ningú. Bé, doncs heu de pensar com ho veneu, amb quin canal, amb el servei o no. És un one-off o és una cosa que veneu amb el servei i amb els repuestos durant un temps, etc. I per últim, si el negoci va malament, què feu? Feu-vos aquestes 5 preguntes dels vostres projectes, contesteu-vos, i jo crec que avançareu molt. I amb això jo crec que el que hem de fer és ajudar. Per tant, quan ara la Generalitat es torni a posar en marxa després de les eleccions, jo crec que hem de forçar la ciutadania, hem de forçar a que la Generalitat organitzi tot això, perquè si van bons projectes, és igual que siguin a Madrid, és igual. L'important, és a dir, nosaltres ara tenim un amic, que és l'Estat, que és ric. I quan tu tens un amic ric, t'has de fer amic de l'amic, molt amic de l'amic perquè et doni aquests diners. Per tant, fem amics de l'amic. Encara que sigui per interès, No, només per interès. Molt bé. Gairebé per al·lusions, Ariadna. Sí, no, això de la competència no és la competència en si. Fer consorcis, millorar entre nosaltres normalment treballem molt amb centres tecnològics, sobretot al País Basc, que estan molt focalitzats en el que nosaltres fem, que són tractaments. Nosaltres amb això no tinc cap problema. La problemàtica és, si jo tinc un pla estratègic que em dona un creixement, puc posar un exemple que és dir, el meu futur està en muntar alguna cosa als Estats Units, la meva competència és americana, o muntar a la Xina i tinc allà una competència. Si jo tinc un timing i sé molt clarament aquest timing i jo sé d'on trauré els meus recursos, ho puc posar sobre la taula. El problema és que aquí no hi ha una concreció de quan em donaran aquests diners i jo potser sí que aquest projecte em dependrà que em donin aquests diners. Jo, col·laborar, fer públic, jo estic completament d'acord. Nosaltres sempre hem dit, jo no estic pendent del que fa la meva competència, sinó del que jo vull fer i on vull arribar, i la meva innovació és la meva. Amb això ho tenim claríssim. Ara bé,
posar coses sobre la llum en el qual no tinc un timing per executar-los em pot fer perdre l'avantatge competitiu que puc tenir en altres moments. Jo a la competència no hi tinc cap por. Si nosaltres ens hem d'ajuntar amb clústers o hem de donar informacions, jo estic a l'associació ALAIAS, que és els de tractament de superfícies, que fem coses diferents però que ens podem ajudar, doncs amb això no tinc problema. Les empreses la problemàtica és dir, quan jo tinc alguna cosa que no sé en quins timings els podré executar, jo ho faré públic en el moment que ens interessi tots perquè no m'aixafin la guitarra, per dir-ho d'alguna manera. Clar, jo si me'n vull anar a Xina, la meva competència és Xina, i sap abans del que a mi m'interessa que hi aniré, em pot fer un dumping allà, perquè a més tant a Xina com als Estats Units et trobes amb aquestes circumstàncies, que fan una campanya allà forta ells en el qual controlen el territori i quan tu vas arribar ja ho tens tot perdut. No era tant en el sentit de dir ui, em fa por la competència i no sé què, és més en temes de dir, hosti, si jo tingués una concreció ho tinc claríssim, però ara mateix no ho sabem. Sí, jo agafant una mica el guant del que deia el Joaquim Coello, nosaltres des de PIMEC estem dient a les empreses que evidentment facin aquest exercici de pensar què és el que necessiten, intentar-ho valorar i estructurar-lo, perquè hi ha línies d'ajut, com comentava l'Adriana, el CEDETI o ENISA, que tindran el doble o el triple de pressupost enguany, i això ja val la pena aprofitar-lo. El que passa que volia comentar que també ens estem trobant amb empreses que estan endarrerint les inversions esperant una mica el manar d'aquests diners europeus. Jo recordo, fa poc vaig estar visitant una empresa, que no puc dir el nom, però que va aturar directament unes obres de remodelació de la nau perquè deia que com que arribaran els diners d'Europa aprofitaré per posar unes plaques solars i de més. Llavors és una situació que, a part d'aquest cas anecdòtic, estem veient que realment inversions estan endarrerint i per això, com estic d'acord amb el que deia el Kilian, caldria calendaritzar-ho això al màxim. Jo aquests dies precisament estava llegint el Pla de Recuperació italià, que sempre és una referència per nosaltres, i és molt més concret, estableixen uns calendaris, en el tema de la reforma són molt més concrets, utilitzen, per exemple, el sistema fiscal, en lloc de donar subvencions directes, permeten que les empreses es dedueixin fiscalment les inversions en digitalització o en rehabilitació d'edificis. És un pla bastant més creatiu que el nostre, i en aquest sentit valdria la pena que Espanya n'aprengués. Són sempre els nostres cosins germans i són sempre més avançats i més creatius que nosaltres. I això que l'administració italiana, o almenys la governació italiana, té molt mala fama, gairebé per incompareixença. Com a consultora o a PIMEC, a quins sectors animaríeu a pensar en entrar en les convocatòries o en aquests diners dels fons? I a quins no, de dir, escolta, deixa-ho estar, o això que deies, acaba l'obra i deixa-ho estar. Nosaltres el que sí que estem fent una mica de pedagogia de que aquests diners, em sembla que algú comentava abans, no són diners de rescat, són diners d'inversió. Per tant, malauradament, no s'hi podran acollir totes les empreses i sobretot aquelles empreses que estan ofegades econòmica o financerament. Hi ha molts sectors, que no puc dir els noms, però que estan evidentment sectors que porten un any i mig tancats, que estan absolutament amb l'aigua al coll i difícilment s'ho podran acollir. No són diners de rescat, a nosaltres ens hauria agradat veure més diners de rescat, ajudes directes, que han sigut poquetes, però aquests diners les empreses hem de tenir en compte que hauran de cofinançar-ho, com comentava el Kilian, una part s'haurà de cofinançar, hauran de posar-ho de la seva butxaca i segurament en molts casos hauran d'avançar els diners, o sigui, hauran de fer la inversió i després recuperar-ho un cop justificada la subvenció. Llavors, clar, no està a l'abast de tothom. Pensem que segurament el món industrial ho utilitzarà molt perquè la indústria és la menys afectada per la crisi, però hi ha altres sectors que no podran aprofitar-ho. No, jo m'he llegit aquelles 200... Primer anava molt en sèrio i després ja anava fent en diagonal aquelles 200 pàgines i tens la sensació de que quasi tothom té el seu foradet on ficar-se. Potser no directament moltes vegades, però allò que ha dit el Joaquim també ho agafo, és aquesta col·laboració pública-privada, que en alguns moments es podrà fer, és a dir, si al final els diners van a l'administració, torno a l'exemple d'abans, si l'administració de cop ha de digitalitzar el sector de les cures i ha d'aconseguir que quan tu necessites una persona que vingui a la llar, en lloc de trigar 3 mesos en produir-se aquest fet, que aleshores ja aquella persona que necessitava les cures potser ja ni hi és, perquè hi ha casos reals així, i necessites que en 48 hores tinguis donat d'alta la persona, tinguis no sé què, això ho haurà de fer amb algú, algú haurà d'acompanyar-lo en aquesta digitalització. Per tant, en certa manera, empreses que potser no directament es puguin acollir a les ajudes poden ser proveïdors de l'administració pública. O sigui que la sensació que tinc jo és que d'aquest grapadet de les que no són de supervivència, aquells primers que deia d'allò de reparar los daños, que deia el Joaquim que això potser no serien tant l'àrea on estic jo, crec que tothom més o menys pot trobar un foradet, no ho sé. Sí, jo crec que el que comentaves al final dintre dels 30 components del pla, jo crec que tothom pot trobar més o menys un foradet.
És veritat que estic totalment d'acord amb el que deia el meu company de PIMEC, que al final és per a empreses que tinguin un projecte que sigui transformador. No es pretén només recuperar el que teníem, sinó transformar la nostra economia, perquè està clar que teníem certs defectes estructurals. A Espanya els coneixem tots. Ara bé, que a nosaltres ens agradaria també que aquestes ajudes haguessin estat molt superiors, ajudes directes a les empreses per aguantar aquests mesos que ens falten fins que comencin a arribar els diners europeus, això està claríssim. Nosaltres havíem demanat des de l'octubre 50.000 milions d'euros, al final són 11.000. Està clar que això arribarà fins on arribi, que és poc, i per aguantar tots els sectors econòmics que estan afectats per la pandèmia és molt complicat. Que les empreses siguin capaces d'utilitzar aquests recursos està clar que serà necessari, sobretot el que comentava, indústries industrials que ho han passat millor durant aquest any de pandèmia, que tenen uns recursos econòmics més potents i que tenen aquesta capacitat de fer la inversió i a l'espera que sigui contrastada i que pugui ser retornada per part de l'administració. Però nosaltres el que estem veient és bàsicament el que estem intentant és, donar tota la informació que podem, és a dir, donar certesa a l'empresa, però al mateix temps intentar centrar-la, és a dir, que sàpiga que aquests diners són pel que són, que si tu necessites diners per tresoreria, doncs aquests no són els teus fons, hi ha nosaltres que també podem mirar d'intentar ajudar per tal que aquesta empresa aconsegueixi sobreviure i intentar reconvertir-se. Però ha de quedar molt clar que els diners estan enfocats en unes certes àrees i que la Comissió Europea serà molt estricta en el compliment d'això. Hem de pensar que cada 6 mesos hi ha un control per part de la Comissió Europea d'on van aquests diners, de quina execució s'està duent a terme per part de l'estat espanyol. O sigui que al final això no és, amb tot el respecte del món, un planer. Això són diners que venen de la Unió Europea, que tenen un control molt estricte. És veritat que es flexibilitza per tal que aquests diners arribin el més aviat possible, però que hi ha un control ex ante i ex poste important. Comencem ja el temps de conclusions. Per l'experiència acumulada amb tantes coses com ha fet, senyor Coello, la muntanya està a punt de parir un ratolí o això serà alguna cosa significativa? És a dir, veurem una transformació de l'economia, una modernització a través d'aquests diners? Sí, a veure, jo crec que hi ha una cosa. Aquest país nostre ha rebut quantitats ingents de diners, 80.000 milions d'euros en 30 anys. Però aquests diners eren molt fàcils, perquè tot era per obra pública. És a dir, arribaven a l'Estat licitava a obres públiques, feia un AVE de Madrid a Sevilla, de Barcelona a Madrid, feia uns aeroports. Això ha donat lloc, per exemple, ha donat lloc que avui la capacitat dels ports espanyols és el 60% més gran de la necessària. Hem fet ports fins d'aquí 40 anys. L'avantatge d'aquest programa és que s'han de presentar projectes i si no hi ha projectes no tindrem diners. Per tant, per mi això és una oportunitat, i deixeu-me que us ho digui així, això és una oportunitat per Catalunya. Si comparem Catalunya amb altres comunitats autònomes, i no en citaré cap perquè no vull ofendre ningú, ells tenen moltes més dificultats perquè no tenen empreses, no tenen emprenedors, no tenen gent que vulgui fer coses, i si una cosa té Catalunya és emprenedors. Per tant, tenim una oportunitat de nassos que hem d'aprofitar. I ara deixeu-me dir una cosa que jo crec que és important, que és un problema. El fet que el pressupost s'hagi dividit entre els ministeris i les direccions generals, aquestes 40 pàgines dels 22.400 milions a què he fet referència, és un drama. Perquè tu, quan has repartit diners i ha arribat a la Direcció General de Migració de no sé què, en el funcionari que li han arribat, poder no molt, 50 milions. Aquell tio no li treus els 50 milions per res del món, perquè ja sap amb què els gastarà. I els gastarà amb allò, sigui útil o no sigui útil. Per tant, d'aquests 22.400, n'hi ha 10.400 que no estan assignats. Aquests són els nostres. Aquí és on hem d'anar. A discutir amb el funcionari que ha rebut 30 milions i que sap on els posarà, no perdem el temps. Anem a coses que siguin més efectives. Però això sí que pot funcionar. I dels projectes que s'han presentat, i en funció del que vol el professor, que deia abans vostè, quants diners i per quins projectes creu que acabaran venint a Catalunya?
Bueno, jo crec que nosaltres som el 19% del PIB espanyol, per tant, nosaltres hem d'aconseguir un 24, un 25, un 26%, perquè tenim més projectes que els altres. I per si es compleix la regla que vol la Comissió Europea, aquesta no és una idea espanyola, és una idea d'Europa, si vol que els diners vagin a qui té manera d'invertir-los i gastar-los bé, vindran aquí, però hem de treballar. I en aquest sentit, i per acabar, almenys per mi, no sé si algú vol afegir alguna cosa més, m'he apuntat, perquè naturalment no m'ha passat inadvertit allò que ha dit, que en aquests moments és un inconvenient ser català. Era quan estava parlant de les possibilitats de fer això, acords amb empreses d'altres autonomies. He entès que era això, no? Sí, bueno, però això és així. És a dir, jo he viscut anys a Madrid, i he passat en un moment que quan jo deia que era català, l'interlocutor em mirava amb uns ulls que pensava, mira, aquest deu ser espavilat. I ara és al revés, això és així. Però no hi fa res, perquè les oportunitats es fan, en l'àmbit de l'economia, es fan amb les realitats. És a dir, si tu tens un projecte bo i el presentes amb una empresa d'on sigui i vols col·laborar amb ella, i això l'ajuda, no et preocupis que seràs català o d'on sigui, que t'ajudarà. Per tant, l'economia lima molt aquestes coses i això és d'agrair. Molt bé. No sé si algú vol afegir alguna cosa més. Doncs aleshores, moltes gràcies a Kilian Garcia, Josint Soler, Ariadna Marín, Joan Artís i Joaquim Coello per les seves explicacions, per haver participat en aquesta taula rodona en què l'Ara ha mirat de situar en quin punt som pel que fa a allò que sabem i allò que no sabem d'aquesta quantitat ingent de diners que la Unió Europea destinarà als fons de la nova generació i que poden significar una modernització de la nostra economia en un moment en què hem de sortir de la pandèmia i de les seves repercussions en l'economia, que com és públic i notori han estat enormes. Moltes gràcies a totes, a tots per haver-nos acompanyat, a vostès també per haver-nos vist. Naturalment que els seus comentaris seran benvinguts al peu de la finestra d'aquesta pantalla on han vist aquesta taula rodona. Des de l'Ateneu de Barcelona, moltes gràcies.